l'Aljama, llocs i llegendes de Castelló. La cocatedral de Santa Maria. Llegenda: el fantasma del llençol, de Vicent Sales Mateu. Com cada dia a l'estiu, Tòfol eixia des de sa casa del carrer Sant Blai i anava a Santa Maria a jugar al pati que hi havia al darrere de l'altar major. Allí podia jugar al futbol amb la resta d'escolanets, o al futbolí, o estudiar solfeig amb Ricardo, el sagristà, que els hi ensenyava música, i als més majors, fins i tot, els donava classes de piano. L'única precaució que havien de tenir era que quan hi havia missa a la capella del Sagrari no podien pegar pilotades fortes, perquè una porta del pati donava a la capella i, clar, a les beates que cada matí anaven a missa els hi podia donar un bon ensurt. Així que quan el mossèn anava cap al Sagrari, o se n'anaven a jugar al futbolí, o els xuts calia fer-los a la porteria de la sagristia. I en això que estaven, jugant, quan de sobte va eixir al pati Ricardo, el sagristà, acompanyat del senyor Miquel, el campaner del fadrí. Com que era el dia de Sant Joaquim i Santa Anna, i una de les campanes del fadrí és la campana Joaquima, necessitaven escolanets que l'ajudaren a tocar les campanes. Tòfol no havia pujat mai al fadrí, així que es va presentar voluntari a pujar a tocar les campanes, acompanyat dels seus amics Ferran i Primitiu. Tots tres eren els més xicotets i tenien curiositat. També es van apuntar Batiste i Xavi, que eren germans, i un poc més majors, i ja havien pujat alguna que altra volta. Ricardo els va donar també unes claus de la casa Badia, un edifici que hi havia al costat del fadrí i que estava ple de trastos, perquè buscaren unes caixes de cereals per a la missa de la vesprada. Calia honorar els avis de Jesucrist com calia, que Sant Joaquim i Santa Anna ben bé ho valien. Corrent van creuar l'església major. Eren les 11:30 i a les 12 s'havia de voltejar les campanes. El senyor Miquel anava amb el seu fill, que també li dien Miquel, i que era qui anava a substituir com a campaner, perquè el pobre ja estava per a poques pujades i baixades per aquelles escales. I quines escales! A Tòfol allò li va semblar que no arribarien mai. Vinga a pegar voltes. Quan van arribar dalt estava marejat com un allioli. Quan per fi arribaren els 5 escolanets a la sala de les campanes, la primera intenció va ser la de guaitar per les finestretes. El primer en arrimar-se va ser Primitiu, que era el més atrevit. Li va aventar una bescolla a Miquel, el jove, que la resta van entendre ràpidament que era millor perdre's les vistes que jugar-se el bescoll. La sala de les campanes semblava una teranyina. Totes les campanes estaven enganxades unes amb altres mitjançant unes cordes que feia que amb poques persones tirant d'elles pogueren sonar totes alhora. Però eixe dia era especial. Era el dia dels avis de Jesucrist i calia voltejar alguna campana, i això només ho podien fer els campaners pujats a la base d'aquelles finestres. Després d'unes quantes instruccions sobre què fer i com fer-ho, finalment, en arribar les 12, allò es va convertir en una escandalera que riu de tu del soroll de les mascletaes. Mentre el senyor Miquel i el seu fill voltejaven una campana grandíssima, la campana Àngel, que pesava quasi 2.000 quilos, Batiste i el seu germà Xavi en voltejaven una més xicoteta, i els altres, cadascú amb ritme, anaven estirant les cordes, uns pegant tocs seguits, els altres alternatius, els altres un sí i un no. A Tòfol li va tocar una corda de la campana Joaquima, una campana xicoteta de poc més de 150 quilos. Anava tirant de la corda, mentre tenia la boca oberta perquè no patiren els oïts, o això li va dir Miquel, el jove, i ell ho va complir, fil per randa. En acabar, va baixar ràpid a complir l'encàrrec de Ricardo. Batiste, que era el més major, portava les claus de la casa Badia, i només entrar Tòfol va tindre la sensació que allò no li anava a agradar massa. Era un lloc fosc, humit. L'aire era tan pesat perquè no tenia ventilació que era millor mossegar-lo que respirar-lo. Tan prompte com Batiste va girar una claueta de la llum, es va encendre una pereta que gairebé no deixava veure res, però el suficient perquè Tòfol es quedara petrificat, o més bé, corglaçat i esglaiat. Allò estava ple d'escultures, figures de tamany natural que a Tòfol li van semblar gegantines,
Què dic gegantines? Més bé monstruoses. La primera intenció va ser la de pegar a fugir corrents, però no volia passar per poruc davant dels amics, si no estarien rient-se d'ell tot l'estiu. Així que es va fer l'ànim i va aguantar com un campió. El pitjor va vindre quan Batiste va dir: «I ara com sabrem on estan els ciris? Separem-nos i anem escorcollant per totes les habitacions», va dir Xavi. «Tòfol, tu i Ferran pugeu al pis de dalt a veure, mentre nosaltres tres buscarem per ací baix», va afegir Batiste, que per ser el més major portava la veu cantant. Tòfol i Ferran van començar a pujar al pis de dalt. Era una escala de fusta amb barana que cada volta que xafaven semblava que anava a formar-se. En arribar dalt, les escultures no és que foren tètriques, és que estaven tapades amb llençols per protegir-les de la pols, la qual cosa feia que l'ambient que allí es respirava semblara el de la cripta del comte Dràcula, a punt d'alçar-se buscant sang fresca i nova. A Tòfol li tremolaven les cames i a Ferran la processó li anava per dins, per més que semblara 1000 hòmens. A tots dos el cor es bategava a 1000 per hora, com si portaren tot el matí pujant i baixant el fadrí. S'endinsaren en aquella sala fantasmagòrica resant perquè algú cridara des de baix i els diguera que ja havien trobat els maleïts ciris. Que diràs tu que en aquell moment els ciris ja era el que menys importava. Només buscaven una eixida d'emergència. De sobte, un soroll. Algú estava caminant darrere d'ells. I a cada trepitjada es podia escoltar el cruixir de la fusta del terra. Qui podia ser? Les veus dels 3 companys restants s'escoltaven al pis de baix. Per tant, allí dalt no podia haver ningú. A banda d'ells dos, va pensar Tòfol. Es van girar lentament, però només veien aquells fantasmes enllençolats. Però un detall es va cridar l'atenció. Allí enmig del passadís pel que havien passat hi havia una figura. Com podia estar allí? Si per allí havien passat ells mateix feia un moment i no hi havia res. Tòfol i Ferran es van mirar, van tornar a mirar el fantasma del llençol. Es van tornar a mirar i sense dir res van començar a córrer escales a baix com si els hi anara la vida en l'intent. Tan ràpid van eixir per la porta que per poc atropellen a Primitiu i a Batiste, que portaven les caixes de ciris que havien trobat. Ja no van parar fins a arribar a la sagristia de Santa Maria, on van entrar cridant: «Ricardo! Ricardo!» «Què passa? Què és ixa cridòria i estes corregudes? I quina cara és eixa? Ni que haguereu vist d'un fantasma», digué el sagristà, visiblement sorprès. «És que si no era un fantasma, se li semblava molt», respongué Tòfol. I des d'eixe dia, els escolanets de Santa Maria van anar contant de generació en generació a tots els que els volgueren escoltar la història del fantasma del llençol de la casa Abadia.